Uns 3.600 corredors han participat en la 15a edició de la Mitja Marató de Terrassa i la 9a cursa de 5 km Santi Centelles. Dues proves que han omplert la ciutat de mans de l'atletisme. Abderrahim El Jafari i Inna Lebedieva han estat els grans guanyadors de la Mitja Marató. La nota curiosa de la jornada l'ha posat el terrassenc Xavi Salvador, que ha corregut els 21 km descalç i amb els ulls tapats. Hola, què tal? Molt bona tarda. Avui us parlarem de la Mitja Marató i de la Santi Centelles, però també d'altres temes que ha viscut la ciutat aquest cap de setmana. Us els avancem al sumari. Més d'un centenar de persones de tot Espanya han assistit d'aquest dissabte a un seminari del Rotary Club celebrat a Terrassa. L'entitat vol augmentar els socis i intensificar la seva presència a la ciutat i la comarca. Els terrassencs Ramon Clariana i Apolo Jiménez han estat homenatjats aquest dissabte per la Confederació de Federacions d'Associacions de Veïns de Catalunya. El Terrassa ha derrotat aquest diumenge el Figueres per 2-1, una victòria que permet als agarencs retallar distàncies amb la zona de play-off. Es mantenen 600 amb 38 punts. Gran festa de l'atletisme, la que ha viscut aquest diumenge a Terrassa amb la Mitja Marató i la cursa Santi Centelles. Comencem parlant de la prova de 21 km. L'atleta marroquí resident a Lleida, Abderrahim El Jafari, ha estat el gran vencedor amb un temps d'una hora, 4 minuts i 53 segons. En categoria femenina, la ucraïnesa Inna Lebedieva ha guanyat per segona vegada consecutiva, amb 1 hora i 22 minuts. Abderrahim El Jafari i Inna Lebedieva s'han imposat aquest diumenge en la 15a edició de la Mitja Marató de Terrassa. Uns 3.600 atletes, pràcticament la mateixa xifra que l'any passat, han corregut o bé la mitja o la cursa Santi Centelles. El gran favorit de la victòria era Nacho Cáceres, vencedor del 2011 i plusmarquista de la prova, sempre vigilant de ben a prop Jus Usiats, Abderrahim El Jafari, Otman Tami i Abdelaid Hamouj. Ja al quilòmetre 3 de la cursa, a la zona del cementiri vell, El Jafari ha intensificat el ritme i ha deixat enrere tots els seus rivals. L'atleta marroquí establert a Lleida ha aprofitat una de les novetats més significatives en el recorregut per distanciar-se i marcar un ritme incapaç de seguir pels principals perseguidors. Després de coronar la victòria amb un segon lloc a l'edició del 2012 i quedar tercer el 2013, El Jafari ha saldat comptes pendents amb Terrassa i ha aturat el cronòmetre amb 1 hora, 4 minuts i 53 segons. El marroquí s'ha quedat a només 58 segons del rècord que manté Nacho Cáceres des del 2011. Tenía ganas hoy para bajar el récord, para hacer buena marca, también para hacer el récord. Pero bueno, al final he hecho buena marca para mí, mejor marca para mí este año. Otman Tami ha passat per la línia d'arribada gairebé 4 minuts més tard que el guanyador i d'aquesta manera s'ha classificat segon. Abdelaid Hamouj ha completat el podi. En categoria femenina no hi ha hagut sorpreses i la gran candidata a la victòria, la ucraïnesa Inna Lebedieva, ha repetit triomf i s'ha adjudicat la Mitja Marató amb un temps d'una hora, 22 minuts i 2 segons i ha millorat el temps de l'any passat. Bueno, bien, desde el principio no me he ido muy bien, pero luego a pasar de kilómetro 12, 13 ya me encontré mejor. Y iba tercera y iba cogiendo chicas. La boliviana Janet Becerra, del club Slop.cat, s'ha classificat segona, només 16 segons de la guanyadora, i la basca Clàudia Beovide ha traspassat la línia d'arribada en tercera posició. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha celebrat l'èxit d'una prova totalment consolidada de la ciutat. Sí, un any més ha sigut un èxit, la ciutat s'ha bolcat i hem constatat que no és només una gran festa de l'esport, sinó sobretot una festa de participació, de convivència i també en aquests moments que estem de dificultats també de solidaritat, pel fet que tant els dies previs com avui també hi ha hagut l'espai de recollida d'aliments. La nota curiosa de la jornada l'ha posat el terrassenc Xavi Salvador, que ha corregut la Mitja Marató descalç i amb els ulls tapats. I més de 1.000 atletes han participat aquest diumenge a la cursa Santi Centelles, la germana petita de la mitja. Amb molta presència femenina i també de joves corredors, els participants han hagut de fer 5 km pel circuit habitual, el passeig 22 de juliol, la Rambla d'Ègara i el barri de Can Anglada. El triomf se l'ha emportat Javier Ojeda, del California Sports, que ha aturat el cronòmetre als 15 minuts i 6 segons. En categoria femenina, el triomf ha estat per l'atleta paraguaiana Ninfa Estela Chávez, també del California Sports, que ha passat la línia d'arribada als 18 minuts i 5 segons. De la Unió Atlètica Terrassa s'han disputat aquest primer lloc.
La verdad que hemos impuesto un ritmo fuerte desde el principio junto con Chamorro y bueno, hasta el tercer kilómetro que me he podido escapar un poquito y al final conseguir la victoria. Muy bien, porque estos días iba entrenando y iba mucho mejor. Bueno, he salido, yo no sabía quién estaba, pero al principio he salido primera y me he mantenido allí. Y muy bien. La Federació del PSC Vallès Oest mostra el seu suport a l'actual direcció perquè, segons els socialistes vallesans, està plantejant la millor solució a l'encaix de Catalunya i Espanya amb la configuració d'un autèntic estat federal. A través d'un comunicat, la Comissió Executiva manifesta el seu ferm compromís amb el dret a decidir del poble de Catalunya, però mitjançant una consulta legal i acordada amb l'Estat. El PSC Vallès Oest rebutja la via de l'article 150.2 per demanar a l'Estat espanyol la transferència de les competències per convocar referèndums, un traspàs que es va aprovar al Parlament el passat 16 de gener. Els socialistes consideren que aquesta via respon a una estratègia dirigida a unes eleccions plebiscitàries i una possible nova frustració en les aspiracions nacionals. Els socialistes també rebutgen la fixació unilateral de la data, pregunta i mecanisme legal per a la consulta i consideren que la millor solució és la reforma constitucional federal que el PSC proposa. Creiem que això no és manera de gestionar una consulta socialista. Aquest dissabte, l'hotel Don Càndido ha acollit un seminari conjunt del Rotary Club. L'entitat vol incrementar el número de socis i intensificar la seva presència a Terrassa i la comarca, a més de treballar a nivell més global en projectes solidaris. A la jornada hi han participat un centenar de persones. Terrassa ha acollit aquest dissabte un seminari conjunt del Rotary Club amb l'objectiu de conscienciar les aportacions de la Fundació Rotària i les d'ampliació de quadre social. Més d'un centenar de persones procedents d'arreu d'Espanya han assistit a la jornada. Rotary vol incrementar el número de socis, intensificar la seva presència a Terrassa i la comarca i treballar a nivell més global els projectes solidaris. Terrassa, un club Rotary com Terrassa, es mereixia assistir a aquest seminari de Fundació Rotària i de quadre social. Crec que ha sigut molt important perquè a més hem aconseguit motivar rotaris de tot el districte, de tota la part nord d'Espanya i de part del centre també, i una acollida de 120 persones és un èxit rotund com mai havia existit i la direcció així ens ho ha comunicat. El regidor de Presidència, Juan Antonio Gallardo, ha destacat el fet que Terrassa hagi acollit un acte d'aquestes característiques. La seva feina és molt gran. És una feina que jo crec que des del punt de vista cultural, però sobretot des del punt de vista humanitari és significativa i, per tant, crec que és un reconeixement de l'organització cap als organitzadors de Terrassa. El governador del districte 2202, Manuel Herrero, ha volgut remarcar l'ajuda que fa la Fundació. Humanitària d'ajuda a tota la gent més desvalida, diríem. Esa és la funció principal de Rotary, l'amistat, que és la que tenim aquí avui i ara, i l'ajuda a la comunitat. I en aquest cas, últimament, estem volcant-nos molt més en Espanya. El Rotary Club és una organització d'àmbit internacional formada per professionals i empresaris que promou les accions ètiques i solidàries. Després de dinar, la jornada ha acabat amb un programa cultural per a tots els assistents, que inclòs una visita guiada a les esglésies de Sant Pere, la Torre del Palau i el Castell Cartoixa de Vallparadís. Els activistes veïnals terrassens Ramon Clariana i Apolo Jiménez han estat homenatjats aquest dissabte en el transcurs de la jornada de celebració del 25è aniversari de la CONFAP, la Confederació de Federacions d'Associacions de Veïns de Catalunya. L'acte s'ha fet a les Drassanes de Barcelona i s'ha embarcat en la primera assemblea de les Associacions de Veïns de Catalunya, sota la presidència d'Emiliano Martínez. L'obertura de l'assemblea ha anat a càrrec de l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias. Tant Apolo Jiménez com Ramon Clariana han mostrat la seva satisfacció per l'homenatge rebut. Apolo Jiménez ha recordat la seva lluita veïnal i ha lamentat que ara s'hagi de recuperar l'estat del benestar pel qual ell va lluitar. S'ha de començar, em sembla que igual que quan vaig començar jo, perquè s'està perdent tot el que s'havia aconseguit i ara falta que la gent jove i la gent que està a les associacions ara apretin i s'aconsiga una mica de benestar. Jo vaig arribar aproximadament a l'any 89, vaig començar a l'Associació de Veïns Poblenou Zona Esportiva
i realment em vaig introduir en un veïnal a defensar una causa realment difícil, que era l'afectació de 50 vivendes del que era el Poble Nou Sant Esportiva a raó dels preparatius de les Olimpiades. Nova batuda per reduir la sobrepoblació de porc senglar. Ha estat aquest dissabte al Parc Agroforestal. L'abundància d'aquesta espècie ha causat afectacions i danys als camps de conreu, en activitats esportives a l'aire lliure i incidències en accidents de trànsit. Batuda de porc senglar aquest dissabte al matí al Parc Agroforestal de Terrassa per reduir-ne la seva població. Els caçadors, amb llicència de la Generalitat, s'han reunit a 7:45 del matí amb el cos d'agent rural i el Saprona, que han distribuït les àrees i els recorreguts. Els agents de la policia municipal i els Mossos d'Esquadra s'han encarregat de garantir la seguretat als trams afectats i han impedit l'accés a les persones sense autorització. L'Ajuntament ha senyalitzat tots els camins a la zona per avisar del perill a la població. La batuda s'ha fet concretament a les finques de Can Bogunyà i Can Carbonell. L'àmbit limitat ha estat des de Can Candi, el camí de la Font del Troncó, el torrent mitjà de Can Amat i els camps de conreu de les mateixes finques. L'objectiu de la batuda ha estat reduir la sobrepoblació de porc senglar, una espècie que ha crescut a nivells molt elevats els darrers anys i que ha provocat queixes per diverses raons a Terrassa. El sector agrícola ha denunciat els danys que han fet als camps de conreu i als entorns naturals. L'abundància de senglars també ha causat afectacions en activitats esportives a l'aire lliure i han tingut incidència en algun accident de trànsit. La Generalitat ha autoritzat l'Ajuntament de Terrassa perquè pugui fer batudes puntuals diurnes amb armes de foc. Els Mossos d'Esquadra de la Comissaria de Cerdanyola han resolt 3 casos de simulacions de delictes al Vallès Occidental. Les víctimes simulaven robatoris violents, sobretot de telèfons mòbils d'alta gamma, que posteriorment volien cobrar per les asseguradores. Els denunciats, 2 joves estudiants de la Universitat Autònoma i un paquistanès que treballava en un locutori, havien perdut els seus objectes però realitzaven les denúncies manifestant que havien estat víctimes d'estrabades o atracaments. La policia recorda que presentar denúncies falses està recollit al Codi Penal i que es preveuen penes de multa de 6 a 12 mesos. El Terrassa Futbol Club ha guanyat el Figueres per 2-1 i escurça les distàncies amb el play-off. El conjunt de Miqui Carrillo ja es troba a només 2 punts del quart classificat. Pedro García ha trencat l'equilibri amb el gol de la victòria en el segon temps. El Terrassa Futbol Club ha derrotat aquest diumenge la Unió Esportiva Figueres per 2-1, una victòria que permet als agrencs retallar distàncies amb la zona de play-off. Es mantenen 6ens amb 38 punts, però a només 2 del quart classificat, el Rubí. Partit amb moltes alternatives, sobretot en el primer temps, i amb moltes caigudes dins l'àrea. L'àrbitre només ha assenyalat 2 penals, un per cada equip, però els de Miqui Carrillo n'han reclamat fins a 4. Precisament, un malentès entre el porter Ureña i Murga ha acabat amb Marc Vilajosana al terra en el minut 18. Un clar penal que Jaime no ha desaprofitat per fer l'1-0. Però el Figueres estava arribant bé a la porteria d'Ortega i ha merescut l'empat en 2 xuts de Bernat que no han trobat porteria. El mateix jugador, però, ha estat l'encarregat de forçar un penal comès pel porter del Terrassa. Moñino ha tornat l'equilibri abans del descans des dels 11 metres. En el segon temps, el conjunt de Carrillo ha controlat millor el partit, però els gols no arribaven. S'han reclamat 2 penals a Marc Vilajosana, sens dubte el davanter més actiu del Terrassa. Al final ha estat Pedro García, que feia un minut que havia entrat al terreny de joc, l'encarregat de desempatar. Ha aprofitat un mal refús d'Ureña a xut d'Isaac Maldonado per fer el definitiu 2-1. La primera part no m'agradava, la segona part hem sortit amb més nivell, amb més velocitat de joc, i bueno, aquí penso que la segona part s'ha merescut la victòria, no? I penso que estem a un bon nivell de joc, en un moment bo de temporada, i bueno, ja et dic, penso que l'equip cada vegada està a un gran nivell. En la segona meitat, el Figueres només ha creat perill a pilota aturada, com una falta de Cornellà que Ortega ha enviat de córner. Diumenge, el Terrassa ha de reafirmar que és un candidat a l'ascens al camp del segon classificat, l'Escó. I en waterpolo masculí, un parcial d'1-5 de l'Atlètic Barceloneta ha acabat amb les opcions del Club Natació Terrassa. Els mariners van demostrar dissabte que no tenen rival a la Lliga i van sentenciar el partit a l'àrea olímpica en els primers minuts. El Club Natació Terrassa ha sumat la segona derrota de la temporada a la Lliga i ha estat a 9 davant l'Atlètic Barceloneta, el líder de la classificació i màxim favorit a revalidar el títol, que s'ha imposat a l'àrea olímpica per 6-12. Una derrota que provoca que els de Dani Nart perdin el segon lloc a la taula en benefici del Mataró.
El partit s'ha decidit en els primers 8 minuts. Els mariners han anat per la via ràpida i han clavat un parcial 2-5 en el primer quart. Albert Espanyol i el serbi Nemanja Ubović, autors de 4 gols cadascun, han deixat el natació sense capacitat de resposta. Només Òscar Aguilar ha pogut superar Dani López Pinedo. L'agarenc també ha errat un penal que podia haver escurçat encara més les distàncies. Els terrassencs han emportat el segon parcial 3-2 i s'han arribat a col·locar a 2 gols del barceloneta a l'inici del tercer període, quan el tempteig era de 5-7. Un esforç, però, que han acabat pagant en els darrers minuts del partit. Tot i que ho sabem, i ho advertim i ho diem, plantegem el partit d'aquesta manera, sabem que el barceloneta té un ritme molt superior al que estem habituats. I això, doncs, bueno, fins que no agafes el ritme que et planteja la barceloneta, doncs passes factura, no? A vegades hem tingut capacitat, doncs, per veure, parar el cop, i enguany, doncs, ells han estat molt encertats, han contestat molt fort en contraatac, i en alguna jugada, doncs, bueno, doncs, que haguéssim pogut fer alguna cosa més en defensa del que han fet, doncs han aconseguit aquesta diferència important, no? Dissabte, el Natació visita el Club Natació Sabadell en el derbi comarcal de la jornada. Eric Riba i Sílvia Gibert han guanyat el concurs de grimpaires de Matadepera. La plaça de Can Valdiró ha acollit novament la tradició, on 42 participants s'han atrevit a enfilar el pi de 19 metres que s'ha plantat al centre de la plaça per aconseguir tocar el pernil que s'hi ha penjat. Matadepera ha viscut un any més al concurs de grimpaires. La plaça de Can Valdiró ha acollit novament la tradició, on 42 participants s'han atrevit a enfilar el pi de 19 metres que s'ha plantat al centre de la plaça per aconseguir tocar el pernil que s'hi ha penjat. La cita se celebra ininterrompudament des de 1975, però les arrels d'aquest concurs emblemàtic venen des de molt abans. A finals del 1800, començaments del 1900, baixaven un pi i feien doncs, el que estem veient, que és grimpar-lo. Feien una mica a veure qui anava més ràpid, qui arribava més ràpid a dalt. En categoria masculina, el més ràpid a tocar el pernil ha estat Eric Riba, que ha aturat el cronòmetre en 49 segons. Darrere seu, Ramon Cortadellas i David Velasco s'han quedat a 8 i 10 segons, respectivament. En dones, Sílvia Gibert ha estat la més veloç en arribar a dalt de tot del pi, amb un temps de 2 minuts i 37 segons. Núria Nieto i Montse Mollet han completat el podi. El pi d'enguany ha estat més peculiar que el d'anys anteriors. Característica curiosa és que és pràcticament igual de perímetre de la base, fa exactament 1,70 m, i a 15 metres d'alçada tenim 1,60 m de perímetre. Per tant, és com una columna romana, com aquell qui diu. No, no és un pi típic d'ample de la base i prim de dalt. Les celebracions de Sant Sebastià han inclòs la tradicional tala, baixada i plantada del pi a la plaça Valdiró, a més de diverses activitats. Com cada any, l'organització de totes les festes ha corregut a càrrec de la Germandat de Sant Sebastià. Dilluns es conclouen amb la tallada del pi a la plaça. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha rebut aquest divendres a la tarda una representació de membres de la Junta de la Coordinadora de Grups de Cultura Popular i Tradicional Catalana de la ciutat. Aquesta representació ha estat encapçalada pel seu president, Manel Tomàs. També ha comptat amb la presència del vocal de la coordinadora i membre de Minyons de Terrassa, Ramon Codina. La trobada ha tingut lloc a la mateixa seu de l'alcaldia de l'Ajuntament de Terrassa i ha servit per fer la presentació oficial a l'alcalde de l'associació, nascuda l'any 2010, i dels projectes que l'entitat ha desenvolupat fins ara. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, també ha estat present en la recepció. Sí, bueno, primer ho va fer. Ens acomiadem avui com hem començat, amb la gran cita esportiva de la ciutat, la mitja marató i la Santi Santelles. Amb els seus atletes i el bon torrant de Bruce Springsteen, marxem. Més informació al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal i a les xarxes socials.